Bueno, hi ha funcionaris també del jutjat, hi ha procuradors, hi ha membres de l'administració de justícia. En definitiva, som els membres de la comissió que es va crear per garantir els drets fonamentals el dia del referèndum. Però vist el que està ocorrent en el nostre país, aquesta comissió segueix més viva que mai. I avui volem llegir un manifest arrel de les detencions i la presó que va decidir l'Audiència Nacional del Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart. Ens trobem aquí en solidaritat amb els presos polítics senyor Jordi Sánchez i senyor Jordi Cuixart, empresonats per un tribunal que, amb la seva actuació, s'assembla més a l'antic Tribunal d'Orden Público que no a un tribunal d'un país democràtic. Ahir, per part de la magistrada de l'Audiència Nacional, senyora Carmen Lamela, es va decretar presó incondicional contra els presidents de l'ANC i d'Òmnium Cultural, als quals se'ls imputa un delicte de sedició. Però tinguem present que, en realitat, no se'ls empresona per haver comès cap delicte, sinó per haver fet possible que el dia 1 d'octubre les ciutadanes i els ciutadans d'aquest país poguessin votar en referèndum per la independència de Catalunya. Des del món del dret, volem protestar contra aquesta utilització política de l'administració de justícia, més pròpia d'una dictadura que d'un estat membre de la Unió Europea. També constatem i volem posar de manifest la desaparició del principi de separació de poders portada a terme pel govern del PP amb la connivència dels partits polítics de Ciutadans i del PSOE. Ens trobem davant d'una repressió impròpia d'un país democràtic, on, en lloc de perseguir delinqüents, es persegueixen les idees i les opinions. On, en lloc de perseguir corruptes i engarjolar-los, s'engarjola presidents d'associacions civils, pacífiques i democràtiques. Jordis, malgrat la sol·licitud de la garjola, on mai us haurien d'haver tancat, heu de saber que no esteu sols! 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 Jordis, heu de saber que teniu tot un país que us fa costat i que no defallirà i que no defallirem fins a aconseguir la vostra llibertat! Visca Catalunya! Lliure! Gràcies.